Evidentment, l'objectiu lo, lo, l'objectiu del projecte no és captar aigua de l'Ebre per a el riu de Canyes. Per tant, eh, tècnicament, per, per garantir l'aigua que necessiten els països de la Conca de l'Ebre, no mos és imprescindible eh, omplir l'aigua de l'Ebre Siurana. Només arribarem a Siurana si tenim la garantia de que aquesta aigua no se'n va riu de Canyes, bàsicament, perquè és evident que, que el, la gestió de l'aigua del govern eh, Passa, independentment de quins són els usos, no passa en cap cas per eh, trasbassar aigua d'una conca a l'altra. És cert que aquí ja tenim, des de fa moltes dècades, ja tenim un, un pas d'aigua de la conca de l'Ebre eh, a Riu de Canyes. Intentarem eh, aprofitar aquesta conjuntura per revertir un trasbàs de conca, perquè entenem que si l'aigua que necessita Riu de Canyes li podem subministrar des de la seva conca, no és necessari eh, passar-ho de la conca de l'Ebre. I avui no tenim escenaris certs, hi han drets consolidats i hi, ha, hi ha conjuntures que canvien. Avui Siurana no pot garantir eh, omplir-lo de canyes i, per tant, davant d'això, pues, doncs, evidentment, s'ha d'iniciar un procés que jo confio en què permeti que, eh, que ja no passi l'aigua de Ciurana a i, en aquest cas, omplirem Siurana del, del, del riu Ebre. Sabem que la Confederació Geogràfica de l'Ebre eh, només podrem utilitzar aigua d'hivern eh, i per tant d'aquí la gràcia d'utilitzar aquests petits embassaments per poder reservar l'aigua que captaries del, de l'Ebre durant l'hivern però és evident que en primer toca resoldre les necessitats d'aigua de Riu de Canyes eh, fer-ho via eh, aigua regenerada de Reus però després a partir del 27 que és quan hi ha se fa la planificació, la nova planificació de, de Conca de, de la Confederació mm -hmm. de l'Àfrica Libre a partir del 27 ja s'entraria en aquest nou model. L'aigua de boca, aquí estem parlant d'aigua de rec, però és evident que per garantir l'aigua de boca d'una part molt important del país, entre ells també Reus, evidentment haurem de buscar eh, models que permetin garantir-la, eh, però tenint en compte que els episodis de sequera persistiran i, per tant, eh, disponibilitats d'aigua que havíem tingut garantides fins ara eh, haurem de contemplar que no les, no, no les tenim garantides i, per tant, s'hauran de buscar eh, subministraments alternatius, evidentment. en cap cas hi ha ampliacions de, de recs, en cap cas hi ha transformacions de finques que siguen hermes per a fer cultius nous, sinó que tot el que fem és per a subministrar aigua a la gent que en aquests moments no té prou. I per què? Pues perquè en un escenari d'adaptació a canvi climàtic d'on venim, que on fa 10, 15, 20 anys teníem aigua suficient com per a que aquests cultius funcionessin, en aquests moments això no passa, i tal com deriva tot, tots els models ens diuen que serà difícil que passen un futur. Per tant, és necessari que asseguréssim aigua per a la pagesia sense els culti cultius sense aigua no seran rentibles, no seran productius tot el que estem plantejant com a acció climàtica tot el que plantegem com a aplicació de l'agenda rural és que pugui haver aigua per a cultivar perquè si no tenim aigua no tindrem cultius i no tindrem pagesia i per tant tot allò que estem fent en aquests moments és perquè tots els cultius puguen tindre aigua perquè entenem que sense això no tindran continuïtat.